imatges que ens arriben des de Sant Feliu de Pallerols amb núvols prims i amb tranquil·litat meteorològica, fotografia que podria resumir aquesta primera part de la Setmana Santa. Molt bon dijous a tothom, com estan? Doncs sí, hem tingut uns primers dies de la Setmana Santa encara laborables, amb un temps que ha aguantat força i de manera contundent, amb algunes bandes de núvols prims, amb algunes nuvolades de tarda, però en general amb força tranquil·litat. Anem a desxifrar com es presenten aquests pròxims dies, aquesta segona part de la Setmana Santa, els pilars forts d'aquest Divendres Sant, Pasqua, a veure com ens menjarem la mona, si necessitarem el paraigües o no. Mapa de símbols de cara a les pròximes hores. Aquest divendres es tapa, es taparà una mica més. Per què? Doncs perquè arriba una massa de núvols, un front no és molt actiu, no deixarà pluja, però sí deixarà un increment molt evident i molt notori de la nuvolositat. Ja començarà el cel tapat a la Vall de Bianya, a les capçaleres de l'Alta Garrotxa, Riu d'Aura, primeres hores del matí. La tendència és que es vagi tapant, es vagi ennuvolant a tot arreu. En principi, paraigua no en necessitarem, perquè no esperem precipitacions, això sí, tampoc ulleres de sol. Temperatures mínimes que poden pujar una mica, no farà tan fred com aquesta nit passada, en què hem tingut algunes glaçades, temperatures pròximes als 0 graus, i les màximes entre els 13 i els 15 graus. També baixant una mica les temperatures diurnes a causa de la disminució de radiació solar respecte a aquests darrers dies. La resta de comarques de Girona, divendres de temps força tapat, la nuvolositat anirà increscendo a tots els municipis i a totes les comarques fins a deixar el cel entre variable i ennuvolat a tot arreu, però en principi és poc probable que hi hagin precipitacions. Les mínimes pugen una mica i les màximes baixen, per tant, disminueix l'amplitud tèrmica entre les temperatures nocturnes i les temperatures diurnes. Una mica menys de fred durant la nit, una mica menys de bonança o de caloret al migdia perquè estarà més tapat i no podrà entrar tanta radiació solar. Veiem l'abans del pronòstic, ja aquesta recta final, aquesta esquitxada de la Setmana Santa fins dilluns de Pasqua, dissabte, el millor temps. Dissabte confirmem que serà el millor dia d'aquesta Setmana Santa si voleu sol i calor. Farà sol a tot arreu i les temperatures màximes podrien acostar-se als 25 graus. Bufarà vent de garbí rescalfat. Diumenge no farà tan mal temps com havíem dit en els darrers dies. Els últims mapes es van actualitzant i desdibuixen el front de diumenge. Per tant, diumenge serà una jornada variable, mitja ennuvolada o tapada en alguns moments, amb temperatures més baixes, però sense pluja. Per tant, aguantarà aquells que vulgueu fer activitats a l'aire lliure, anar-vos a menjar la mona a l'exterior, doncs en principi no hi ha d'haver cap problema, això sí, una mica més de jaqueta que no pas dissabte. No us en refieu de la calor que farà dissabte perquè diumenge no en farà tanta. I dilluns de Pasqua prou bé, farà força sol, vent de ponent a la Vall d'Hostoles i a Sant Feliu de Pallerols i tornaran a pujar les temperatures perquè aquest vent de ponent ja saben que arriba rescalfat i arriba ressec a la nostra comarca. Alguns núvols cap al nord, cap a l'Alta Garrotxa i la Vall de Bianya, i poca cosa més. Per tant, els pròxims dies el temps aguantarà d'una manera força acceptable. Diumenge estarà mig o força tapat, però tant dissabte com dilluns de Pasqua el sol predominarà i això sí, demà divendres aquests núvols que ja hem estat explicant. Sortim a l'exterior i fem un repàs a veure aquests primers dies de Setmana Santa com han estat. Doncs observin, força tranquils, assolellats i amb bandes de núvols prims, com el que ens ha viscut des del veïnat Cirera, imatge que ens envia amb els observadors, o aquesta altra fotografia, el que dèiem, algunes nuvolades a la tarda, vespre, com el dimarts a la tarda, imatge que també ens capta amb els observadors a des d'Olot, o les mateixes nuvolades vistes pels ulls de Manel Serra, des d'un altre punt de la capital de la Garrotxa, acolorides a la posta de sol, algunes nuvolades que també ens capta l'Anita Valeri, que s'han vist algunes tardes tant aquí com a la veïna comarca del Ripollès. Demà el temps serà així, increment evident de la nuvolositat, però amb poca possibilitat de precipitacions. Última imatge, ens acomiadem des dels Camps Javers, des de Joanetes, fotografia que ens capta Antoni Morente. Nosaltres ens acomiadem aquí, tornem demà actualitzant tota aquesta informació, però això, confirmant que dissabte serà el dia de més calor i de més bon temps de tota la Setmana Santa, diumenge, patxim-patxam, i tant demà com dilluns de Pasqua, doncs el temps encara aguantarà prou. Que vagi molt bé, fins demà!